i no fer grans responsabilitats. Llavors, no, com el ciutadà no pot pagar, fem una compta que un dia o l'altre ho pagarà. Sembla que m'havien són 20 milions d'euros. La compta que li devem nosaltres al sector elèctric. I nosaltres no hem fet consumir tot i que sense ser responsable, ja no passa. I això és el que demanem. Més danys i perjudicis, etc. Tu has fet una segona pregunta amb la primera pregunta. Això ho cobrarem o no ho cobrarem? Jo crec que costarà, estic convençut que els tribunals ens faran decidir robar-ho. Llavors, jo crec que ho cobrarem, com no ho sé, de quina forma, si en bonos, si no sé què, quan no hi siguin els Kirchner. Quan no hi siguin els Kirchner, un dia no hi és, però l'altre es queda, l'altre hi és.